Hola, com esteu? Avui venim a parlar del CIE. De fet, ara a Espanya tots els CIE estan buits. Què vol dir això? Què implica? Entrem al Territori Z. I és que avui volem entendre què són els CIE, qui hi ha tancats, per què hi estan tancats i què ha passat amb l'estat d'alarma. Ens acompanyarà la Raquel d'Andrea, que és del col·lectiu Tanquem el CIE. Però comencem pel principi. Un CIE és un centre d'internament d'estrangers. Què vol dir això? On està retinguda una persona migrant que té una ordre d'expulsió del país i està tancada fins a poder fer efectiva la seva deportació. I se'l pot retenir fins a un màxim de 60 dies i si en aquest temps no s'ha pogut fer la deportació, se'ls deixa una altra vegada al carrer amb la mateixa situació d'irregularitat que tenia abans d'entrar. I pues, qui s'hi tanca a un CIE? Pues, la majoria de persones internes a un CIE ho són per tenir una situació legal no regular, o sigui, és a dir, que no tenen papers. També hi ha alguns interns que porten molt de temps vivint aquí a Espanya i fins i tot poden haver tingut en algun moment els papers, però, per exemple, amb la crisi econòmica no han pogut renovar-los i doncs poden ser tancats en un CIE. Altres són persones migrants que han entrat a l'estat espanyol per la frontera sud o han arribat en pasteres a les Illes Balears i han estat interceptats a la seva entrada al país i se'ls ha enviat directament a un CIE per fer la deportació, la seva expulsió del país. I també hi ha casos de persones que han tingut una condemna a la presó i que se'ls ha canviat per l'expulsió del país. A més, hi ha persones que han complert amb la seva pena, o sigui, que han estat en la càrcel, a la presó, però que quan surten són deportades igualment, o sigui, se'ls envia un CIE i són deportades al seu país d'origen. Per tant, als CIE s'hi tanquen persones que no tenen papers o que no els tenen en regla. De fet, cal destacar que la gran majoria de les persones tancades a un CIE no han comès cap delicte, només una falta administrativa. Un delicte és, per exemple, un assassinat o una violació, i una falta administrativa seria pixar a un lloc on no estigui permès. No tenir papers és una falta administrativa. És com si tanquéssim algun espanyol perquè tingui el DNI caducat. I aquest CIE, molta gent denuncia que són com presons, o fins i tot molt pitjor que les presons. Per què? O sigui, a les presons, com totes les crítiques que podem tenir cap a les presons, doncs hi ha funcionaris, hi ha activitats diferents, es pot estudiar, es pot treballar, hi ha psicòlegs. Els CIEs són els policies nacionals els que gestionen tot i no tenen cap formació específica per a la funció de custodiar els interns. I a més, si per exemple jo cometo un delicte i em condemnen a la presó, sé el temps que hi estaré, sé el que m'espera. Una persona que és retinguda a un CIE viu amb la incertesa absoluta de no saber si l'endemà haurà de tornar al seu país i veure el seu projecte de vida trencat o si serà alliberada però amb la mateixa situació d'irregularitats que tenia abans. I això és motiu de molta angoixa i de sofriment. Pensem que els CIEs són presons racistes i són en si mateixos una vulneració de drets. I un CIE no es pot millorar, no es pot humanitzar o no es pot renovar, només hi ha de tancar-los. I considerem els CIEs també com la punta de llança d'una política migratòria racista i violenta que discrimina les persones per seu origen i que s'expressa no només en els CIEs, sinó també en les batudes de perfil ètnic, les deportacions forçades i nombroses mesures de violència institucional i racisme quotidià que omplen les vides de les persones migrants de fronteres que són invisibles per a la ciutadania autòctona. Doncs, a més, pensem que els CIEs no tenen raó d'existir, a més perquè la Unió Europea no obliga als països europeus a tenir aquests centres d'internament. O sigui que és possible
tancar-los i tancar-los per sempre. I sempre ha sigut possible fer-lo. Els col·lectius socials que parlen d'agressions, tortures i vulneracions de drets sabem on som. Per acabar d'entendre-ho tot, hem de veure d'on ve Tanquem el CIE, una plataforma que denuncia aquestes vulneracions i que reclama que es tanquin el CIE. Ens hem de remuntar per anar als orígens al 2012. Pues va néixer arrel de la mort de l'Idrissa Diallo, que és era un noi de Guinea Conakry de 21 anys, que va morir al CIE de la Zona Franca la nit de Reis de 2012. I mai es van poder aclarir les circumstàncies de la seva mort. I Idrissa va morir, a més, 2 setmanes després de la mort d'una altra interna d'un CIE de Madrid, la Samba Martínez. I pues, aquestes 2 morts seguides van fer imperatiu alertar la societat del que estava passant a aquests centres. Estem molt contents de la força amb què col·lectius migrants i racialitzats estan prenent protagonisme en la lluita contra tota forma de discriminació i racisme. Els CIE van lligats als vols de deportació, avions que envien aquestes persones tancades al CIE cap al seu país d'origen. I sabeu què passa? Doncs que quan hi ha un vol de deportació programat, comencen a passar coses. Per exemple, hi ha batudes per perfil ètnic, és a dir, que la policia para gent pel carrer només pel fet de ser racialitzada o ser d'una altra ètnia, o hi ha enganys per portar-les a la comissaria. Vaja, trucs, tripijocs, enganys per fer que un vol de deportació a un país concret s'acabi omplint. I en tot aquest context, el que passa és que al final acaba sent un peix que es mossega la cua. Si no tens papers, pues no et donen una feina regularitzada i legal amb un contracte i tal, però al mateix temps, per accedir a un permís de residència has de tenir una feina. Doncs no pots regularitzar la teva situació si no tens una feina. I a més, pues, per demanar un permís de residència has d'haver viscut a l'estat espanyol com a mínim per 3 anys. És a dir, que per 3 anys pues, et trobes a viure en un país sense poder treballar, tenir una feina. Doncs el que passa moltes vegades és que les persones pues, són forçades a tenir feines en negre i ser explotades d'aquesta forma per sobreviure. I per això, actualment, ara hi ha una campanya que reclama regularitzar les persones migrants que estan en territori espanyol, independentment del que exigeix la llei d'estrangeria, que és la llei que regula l'entrada, l'estada i els drets dels estrangers no europeus en territori espanyol. I què implica això? Pues implica que aquestes persones poden viure en l'estat espanyol exactament com totes les altres persones espanyoles, tenint drets laborals, tenint drets a viure en el lloc on estan vivint i clar, el que exigim és que hi hagi les mateixes condicions i els mateixos drets per a tothom, perquè és el que és just, fer, donar a totes els mateixos drets i les mateixes seguretats independentment del seu país d'origen. I pues, si és possible, pues, sí que és possible, sempre ho serà i hi ha de lluitar perquè el sigui. En aquest moment és encara més evident que la situació s'ha de canviar. Es demana aquest permís de residència amb treball perquè les persones migrants puguin treballar i tinguin els mateixos drets que tothom. Ens ho explica la Raquel d'Andrea, aquests exemples i evidències del racisme institucional. Però com més s'expressa aquest racisme institucional? Si una persona té una pena de presó, se'ls pot canviar per la seva expulsió del país. També hem vist com és racista també la gestió de les fronteres, especialment de la frontera sud, i també tots els dies les batudes per perfil racial, del que hem parlat abans també, i a més hi ha totes unes fronteres quotidianes que les persones migrants es troben a enfrontar, que són invisibles per a les persones autòctones, però que són, per exemple, les dificultats mateixes per regularitzar la seva situació a l'estat espanyol, la constant criminalització que hi ha per part d'alguns mitjans de comunicació i la desconfiança que es crea, l'explotació. Hem entès què són els CIE, com funcionen. Tornem a l'actualitat, al coronavirus, al confinament
I és que, per primer cop en 35 anys, els CIE han quedat buits, però això no ha sigut una decisió fruit de la bona voluntat política. S'han tancat després d'una pressió que s'ha fet per part del defensor del poble i també de diverses entitats internacionals de drets humans i també per la campanya de tancament del CIE. I està clar que la situació dels interns del CIE no era segura des del punt de vista de salut pública, però a més és que al ser impossible expulsar aquestes persones perquè les fronteres estaven tancades i els CIE són centres on les persones poden estar detingudes només en l'espera de ser expulsades, doncs no tenien raó jurídica de romandre oberts. Per tant, a banda que el CIE no es podia mantenir a la distància de seguretat, com que el govern espanyol va tancar les fronteres, no es podia deportar, expulsar aquestes persones i el CIE perdien la seva utilitat. Tot i això, va ser un procés molt lent. Va començar a finals de març, en què va quedar-se buit el CIE de Madrid i també el de Barcelona, a la zona franca, però van trigar un mes i mig més, fins a principis de maig, a buidar el d'Algesires, al sud d'Espanya. Un procés llarguíssim. Malgrat s'ha començat a buidar el CIE de Barcelona i de Madrid a poques setmanes de l'estat d'alarma, després de les protestes dels interns, el CIE d'Algesires s'ha mantingut obert sense cap sentit per retenir a quatre persones que finalment han sigut alliberades el passat 6 de maig. I, a més, una d'elles va denunciar haver sofert agressions físiques per part d'un policia el passat 27 d'abril o sigui que sí, s'ha trigat massa a tancar els CIEs i no s'ha fet de forma efectiva i totalment eficaç. Però les persones que han marxat del CIE, que han pogut sortir, cap on han anat? Quin ha sigut el seu futur? Ha sigut demanar a les persones si tenien la seva família, perquè com hem vist hi ha persones tancades en els CIEs que estan vivint a Espanya de fa temps. Doncs és possible que tenien una casa o uns amics on podien anar. Doncs evidentment aquestes persones s'han derivat al lloc que ells demanaven. Si no, han sigut derivades a diferents llocs d'acollida, però sabem que no sempre ha sigut així. La campanya ha estat vigilant el que passava i tenim constància de que no sempre se'ls ha garantit un lloc on anar. Ha sigut gràcies a la societat civil si s'ha pogut gestionar d'alguna manera efectiva l'acollida, gràcies a les organitzacions humanitàries bàsicament això, a la societat civil. No ha sigut un interès polític per això. No ha sigut del tot efectiu perquè hi ha gent que s'ha quedat al carrer i, a més, no hi havia garanties per a aquestes persones de ningú tipus. Una vegada que han sigut alliberades les persones per l'estat d'alarma, la seva condició no ha canviat, o sigui, segueixen en situació administrativa irregular i clar, és possible que si els hi tornin a parar al carrer i no estan sin documentació i que això impliqui que els deportin o els hi tanqui una altra vegada al CIE amb una ordre d'expulsió, de deportació diferent, però clar, el que hem de pensar és que aquestes persones siguen en situació de vulnerabilitat i és per això que també s'està pressionant perquè es regularitzin aquestes persones. Us volíem presentar dos testimonis. Per exemple, un que explica que viu a un lloc diferent al que consta els seus papers perquè té por que un cop s'acabi el confinament la policia el vagi a buscar i el torni a tancar al CIE. O un altre cas d'un intern de la zona franca del CIE de Barcelona que van emportar-se a València primer i després cap a Algesires. Allà el van deixar lliure, més de 1.000 quilòmetres de distància respecte a Barcelona, on va haver d'acabar tornant. I per acabar, la Raquel d'Andrea ens explica com veu el futur, com el pronostica. Es podran tancar el CIE, tornaran a obrir? Molts col·lectius socials reclamen, exigeixen que aquest tancament sigui per sempre. Està clar que ara que estan buits
hi hauria de tancar-los com hi hauria hagut de tancar-los en qualsevol altre moment. I aquesta situació només està visibilitzant l'exigència que ha estat sempre i que sempre estarà, de que les persones pues, no siguin discriminades per el seu d'origen o per la seva situació administrativa de no tenir papers. O sigui, pues, creiem que ha sigut sempre possible que es tanquessin, perquè pues, és el que és just fer, tancar-los. Doncs hi ha que pressionar i lluitar perquè es faci ara, però com s'ha fet sempre i com ha sigut possible pues, des de sempre i sempre serà possible tancar-los. I només això, que en aquest moment crec que és molt important que pensem en la situació d'aquestes persones migrants i si no ho hem fet fins ara, pues ara és el moment realment de pensar en què normalitat volem tornar i en què implica això també per les persones migrants i racialitzades. I és el moment en què tothom ens posem a lluitar perquè tothom tinguem la mateixa situació i els mateixos drets i seguretats. Es parla molt de tornar a una normalitat, la normalitat que hi havia abans, doncs nosaltres no volem tornar a aquella normalitat, perquè aquella normalitat és una normalitat on hi havia racisme, discriminació, i en aquest moment hem de pensar en quina mena de societat volem i en què volem viure. I per nosaltres no és una societat on les persones migrants estan racialitzades i descriminalitzades per la seva origen. I així acabem aquesta panoràmica per entendre què són els centres d'internament d'estrangers i constatar que sí, que malauradament a Espanya encara hi ha racisme. Avui ho deixem aquí i tornem dijous, com sempre, a partir de les 7. Que vagi molt bé.